Escolta, Laia, no era ara que es feia la Fira de la Terra? Aquest any no. Aquest any no es fa el No es Canicaldes. No, aquest any no es pot fer. L'any passat ja no la vam poder fer i aquest any tampoc es fa. Per això ho explicarem de manera virtual. No hi ha Fira de la Terra. Però... Te'n recordes quan ho vam començar? Fa anys, Era 2000... Quan fa? 2010, em sembla. 2010? No? 2010, crec que va ser allà a la placeta de la Creu, es diu, no? La de davant de la Casa Rosa, que allà ens pensàvem que vindrien 10 persones, te'n recordes? I van venir més 100 i pico, 200 persones. I allà vam dir, això té ganxo, hem de fer alguna cosa. Te'n recordes? I vam fer després, em sembla que va ser el 2011 o 2012 que es va fer el primer Canicaldes, després ja va venir la Fira de la Terra, molts anys, I ara ja és una festa de nivell, Sí. Perquè, a veure, expliquem una mica qui som i què fem, expliquem al públic. Qui som? Som... Sí, un nom una mica estrany, no? Huetos veterinaris. Huetos veterinaris, i portem aquí Caldes fent veterinària de petits, de gossos i de gats des del 2007, des del novembre del 2007. Sí, som una mica els pediatres dels gossets. Exacte, els metges de capçalera. I aquí a Caldes ens agrada el vincle amb el poble, ens agrada saber qui és la senyora Maria, conèixer en Tro, el Nuc, el no sé qui, saber que alguns ens venen a veure contents, d'altres no tant. De fet, hi ha una part de la visita que és què tal està en Cuqui, com està, què tal... I com estàs. I tu com estàs? I com ha anat avui el metge i què tal? Aquesta part és molt xula, però no tindria sentit sense una relació amb l'entorn on som, no? I no és el mateix estar aquí que estar enmig d'una ciutat. Tenim la sort que l'Ajuntament col·labora i molt i des de fa anys. Des del principi de tot, no? Que el primer vincle important va ser amb el Canicaldes, que va sortir sense saber-ho, no? I de cop i volta va sorgir la possibilitat, ens vam engrescar, i el Canicaldes es va anar fent més gran cada any, va anar assolint cada vegada un espai més en el temps, es va fixar en un calendari, i van ser anys de molta implicació, no? Vam començar així, després va sorgir el tema de l'esterilització. Parlant de col·laboracions, sí. Doncs hi ha un moment a l'any, cada any, que es destina una partida de diners a poder esterilitzar i a microxipar animals a un preu més econòmic. I la gent, evidentment, ho aprofita i ho agraeix, i nosaltres encantats. I per últim, i no menys important, perquè jo crec que és molt important, anomenar la Sílvia, l'associació New Life, que fa una feina de formigueta, però està allà darrere, porta molts anys treballant, i també la col·laboració amb ella de poder ajudar amb tot el que es pugui a nivell de veterinària. Poder tenir una persona així en un poble, la persona clau que quan la gent et telefona, no, és que hem trobat un gatet, que no sabem què fer-ne, et passem el telèfon de la Sílvia, i ella ho gestiona i és una persona que es desviu pels animals i és una sort. El vincle és molt xulo i les relacions humanes que fem, la veritat que valen molt la pena. Sí, la veritat és que ens encanten els animals i curar, però el feedback amb la gent, amb les persones i aquestes satisfaccions sí que ens ajuden a tirar endavant. Hi ha dies més tristos i dies més... Perquè hi ha moments també molt durs, però en general aquí seguim i val la pena, no? I tant.